Y me he ido a comprar los zapatos que no tenía. Sí, son días de avance.
el que tiene posibilidades. Yeah.
Thank you.
ido con eso. Non, j'avais posé ça à mon père heureusement que...
Jo pujava amb el cotxet, però no ho veus. Bueno, és un tema passant. No estàs com jo. No, ja, però no m'agrada. Però... Aquí posa una parada gran, eh? Sí, sí. Sí. És una parada gran, com gran com aquesta. Sí. Tenim de coses de la ciutat. Thank you.
40 anys, vale? Gracias.